El llibre Victus, de l'Albert Sánchez Piñol, resumeix la història vital del Martí Cubidia, que és un noi que de molt jove se'n va a França per estudiar d'enginyer. I exactament ell el que vol fer és aprendre l'art d'assetjament en una ciutat, especialment en la guerra, en un temps de molts conflictes bèl·lics. Té moltes parts més tècniques, però també hi ha una part també molt d'història de la vida del personatge, la qual cosa el conjunt de la novel·la amb la història, que és real, pues, fa una novel·la fantàstica. També doncs, aprofundeix molt bé en la figura del general Villarroel, que és un personatge que s'havia deixat de banda tradicionalment en la història. També aprofundeix en un tema que és el de l'enginyeria militar, que en el segle XVII i XVIII doncs, era un tema molt important. Bueno, a mi m'ha arribat perquè aquesta part anecdòtica, no? Que explica molta part de la història dels catalans i no catalans, o sigui, de tota aquesta part de la història, que m'ha semblat fantàstica, que no la coneixia. El que més m'ha agradat en aquest llibre és aquest personatge per tot el que té de diferent amb l'heroi tradicional. No correspon a aquest perfil tradicional d'heroi. Més aviat és una mica un antiheroi, en el sentit que és una mica covard, i moltes vegades el propi protagonista ho diu, i bé, té un perfil una mica canalla de vegades, no? Dóna molt a pensar i això doncs, és molt, molt enriquidor doncs, pel lector i a nivell intel·lectual també. Bueno, jo crec que és un llibre que s'ha de llegir, que tothom, simplement per al coneixement històric. El valor arquitectònic de la Biblioteca Jaume Fuster comença en que és el toc angular d'una renovació urbanística de plaça Lesseps. L'edifici és projectat pel Josep Llinàs i el Joan Vera. Guanya el Premi FAT el 2006, té com a principal objectiu ser un punt de trobada de la ciutadania. Què vol dir això? Que treballa en àmbits de formació, treballa en àmbits de relació social, treballa amb qüestions d'autoaprenentatge. Què vol dir això? Que en un mateix espai s'hi suma tot el treball intel·lectual. Després passen moltes coses dintre de la biblioteca. Hem estat innovadors, comptem amb una sala d'exposicions, comptem amb un auditori, comptem amb un bar, comptem amb sales d'estudi nocturnes i amb l'Arxiu Municipal de Gràcia. Això vol dir que és un edifici de 5.600 metres quadrats, si bé s'hi donen molts serveis. La biblioteca organitza activitats per la formació, pel lleure i sobretot per la promoció de la lectura. La biblioteca compta amb 110.000 documents, dels quals uns 3.500 són especialització. Especialització en viatges. Entenem per viatges tot aquell món que té relació amb les descripcions geogràfiques, amb les guies de viatge, amb les expedicions, amb els llibres de viatges, amb els relats de viatgers, etc. Fa que donis una oferta de qualitat, una oferta cultural de qualitat, però amb un àmbit cultural molt precís.